No sóc jo el galet de l'assistència. Esteu bé, gràcies. Dolors, el penjoll el porta? Sí, no el trec mai. Ah, sí, que el té per aquí, ja li vaig al bordí. No me'l trec mai. Ni per dutxar-me, ni per dormir, ni per res. Ben fet, ben fet. Té una parella a casa que és un altaveu i que té un micro, que seria com un telèfon que no han de despenjar, són mans lliures, i ells tenen un penjoll, que és el mando a distància, per poder trucar des de qualsevol punt de casa, i aquest el han de portar sempre que estiguin a casa. De tant en tant els demanem que truquin també per saludar, per comprovar la pila, perquè es facin una miqueta amb el servei. Servei local de teleassistència, bon dia. Bon dia. Hola, companya. Bon dia, senyora Dolors. Bon dia, maques. Bon dia, companya. Soc l'Olga, coordinadora, que he vingut a veure la Dolors per veure com va tot i posar la fitxa al dia. També valorem doncs, això, que puguin tenir o que tinguin perfil per posar dispositius perifèrics, que són detectors de fum, de gas, de mobilitat, de caigudes. Activa una trucada dient que són els detectors per si calgués que mobilitzessin doncs, a bombers o una ambulància o el que fos. La teleassistència a mi em dona molta seguretat, molta seguretat, perquè sí que me'n vaig allí i si em trobo malament puc tocar-la, puc tocar la medalla. Després, en el bany, tinc una cadira ortopèdica, però si caic o rellisco o el que sigui, també la puc tocar.